Jardinarium i la Federació d'Agricultors Vivaristes de Catalunya us ofereixen aquest programa. Ens trobem al Mercat de la Flor i Planta Ornamental de Catalunya. Des d'aquí us donem la benvinguda al jardí de Carles Herrera. De la mà d'Eduard Mainegre, doncs us mostrarem com arreglar les ponsèties, introduir-les d'una altra forma a casa nostra. Continuarem parlant amb l'Elisenda Camps, que ens mostrarà un nou jardí per visitar. Anirem de compres, ens mostraran nous ornaments de Nadal. A més, tenim el consultori, on podeu fer tota mena de consultes i nosaltres doncs, les contestarem. Per finalitzar, tenim els consells, aquells consells pràctics que ens agradaria que els poséssiu a la pràctica a casa vostra. Com veieu, un gran contingut ple de colors. Si us interessa el contingut, doncs endavant. Aquí comença el jardí de Carles Herrera. Com us he comentat, avui parlarem de la ponsètia, però d'una forma diferent. De la mà de l'Eduard doncs, ens introduirem en el món de la decoració. Què tal, Eduard? Com estàs? Molt bones, què tal? Gràcies per haver vingut de nou aquí. Com recordeu, l'Eduard Mainegre és l'actual campió d'Espanya d'art floral i ja ens va acompanyar la temporada anterior fent uns treballs de núvia, si l'hem recordat. I tant. Doncs bé, avui l'hem proposat que ens parli de la ponsètia, més aviat que ens parli de com arreglar la ponsètia a casa nostra. Veig que ja tens muntada la paradeta. Una miqueta preparat per començar a treballar. Si et sembla, et deixo treballar. Perfecte. I al final del programa, vosaltres l'anireu veient durant al llarg del programa. Al final del programa comentem el que tu ens proposes de cara a aquests Nadals. Vale, perfecte, doncs, que podeu endavant. Treballar a casa. Moltes gràcies. Endavant, doncs. Merci. Com us he comentat abans, avui fem el programa des del Mercat de la Flor i Planta Ornamental de Catalunya. Ens acompanya en Jordi Rodon, que és el seu president. Què tal? Com estem, Jordi? Molt bé, moltes gràcies. Bé, per ara bé. M'agradaria que ens fessis una descripció del mercat, perquè n'hi ha molts televidents que han sentit parlar del mercat, però no saben exactament què és, i diguéssim d'on provenen les plantes, els productes que teniu aquí al mercat. Bueno, si fem una referència històrica, més qui menys coneix el Teatre de les Flors de Barcelona. Era originàriament on estava emplaçat tot el negoci del comerç de flors i plantes a Barcelona. Primer va començar a les Rambles. Aquí està, primer a les Rambles. Diguéssim, a l'inici, la llavor del mercat. O és ben cert, és ben cert. Després es va despassar allà al carrer Lleida, on hi ha el mercat. Mercat de la Flor. I, bueno, però la pròpia evolució de la ciutat i del negoci doncs es va plantejar altres possibilitats. I una d'elles doncs, va ser aquí a Vilassar de Mar. Justament en diem els sis pobles de la Vall de Sant Mateu. Sis pobles van fer com una espècie de concurrència d'idees i al final es va decidir fer-ho a Vilassar de Mar. Era la zona productiva de flor, que en aquell moment era la més representativa del clavell, etc. Producte d'origen vol dir cultivat aquí al nostre país. Producte de proximitat, és a dir, tot és producte. Penseu que el nom, ja ho diu bé, és Mercat de Flor i Planta Ornamental de Catalunya, perquè els productors, nosaltres som un assat pels professionals i no professionals, tot el mercat, el producte que té és 100% de país i després hi ha la part que se li ha de donar el pes específic del majorista, distribuïdor, que complementa tot el que és el mercat. Que aquí sí que entra una petita quantitat, un petit percentatge de complements i plantes de l'exterior, sí, que no estan clar. Cultivades o que no estan manipulades. Mercat de flor i planta i complements. La flor i la planta és un i el complement és un altre. Avui en dia, amb una planta, potser una planta sola no es ven i necessita un guarniment. Aquest guarniment no hem de reconèixer que quasi un 20% de la capacitat de negoci d'aquest mercat se l'emporta al complement. Com veus tu la producció actual de Catalunya en comparació a la producció aliena, per exemple, a Holanda, en quant a qualitat, no dic en quant a quantitat, però sí en quant a qualitat. Ens podem equiparar o no? Qui més qui menys, produïm el mateix. Però l'avantatge climatològic que nosaltres tenim aquí, el temperament, el nivell d'humitat i les hores de sol i de ressol, fa que el producte propi de país no tingui parangó. I és ben cert. Nosaltres
no exportaríem si no tinguéssim aquest avantatge. Per què t'ho explico? Climatològicament, nosaltres tenim entre 3 setmanes, 3 setmanes i mitja d'avantatge enfront als mercats europeus que consumeixen molt més que nosaltres. Aquest avantatge, si el nostre producte no fos d'una qualitat immillorable, i remarco, immillorable, no podríem vendre en aquests països. Tenim un producte amb una flor que és de lo bo lo millor. Però ens estàs confirmant el que nosaltres apostem en aquest programa, que és comprar el producte de proximitat. Tenim un producte a Catalunya fantàstic, amb plantes des del ciclamen fins a qualsevol tipus d'algunes plantes d'interior, com els aventurin, que es cultiven aquí i que guanyen no solament en proximitat, sinó en qualitat, perquè la planta està cultivada d'altra forma. Potser Holanda, que hem posat de referència, o Bèlgica o Alemanya, que són productors, i Dinamarca, doncs, amb la Dinamarca, ho cultiven de forma més artificial. Mira la seva iniciativa pròpia i els avantatges del terreny i els avantatges que tenim d'entorn ens fan ser envejosos, que s'ha arribat a produir en aquí l'Anthurium, com dius, i el Phalaenopsis, el que es coneix com l'orquídea. Sí, sí. Hi ha productors aquí que han arriscat capital i han invertit per fer aquesta producció. El dia d'avui són més de 190, quasi 200 punts de venda directa, únic exclusivament pel professional, però és que són 200 punts de venda. 200 punts de venda vol dir que tens una comparativa de preu i qualitat. I totes i cada una d'aquestes empreses genera la riquesa pròpia per cada família pel país, i cap d'elles es troba en una posició de desavantatge. Sí, sí. El mercat és un punt regulador d'oferta i demanda. Sí, sí, us ho repeteixo, que no n'hi ha cap més des de París fins a Baixa Tarifa. Doncs gràcies, ha sigut un plaer parlar amb tu, i amb el teu permís anem a parlar de la Phalaea, que també és cultivada aquí a Catalunya. I amb molt bona qualitat. I amb molt bona qualitat, com podreu veure a continuació. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, avui parlarem de la Phalaea. Com hem comentat amb el Jordi Rodon, es tracta d'una Phalaea cultivada aquí, al nostre país, una Phalaea que té una fortalesa tremenda i que la durada, doncs, depèn dels cuidados que apliqueu vosaltres. D'entrada, quan arribi a casa nostra, l'hem de buscar un lloc amb moltíssima llum. S'hauria de trasplantar un temps més gran amb el substrat adequat, mantenir la humitat durant aquell trasplantament, a més, doncs, a partir d'ara no deixar cap plata amb aigua a sota, que això és el que fa que moltes vegades es mori, adobar-la amb un adob ric per plantes de flor, i la poda s'ha de limitar a treure aquelles flors i aquelles branques seques. La resta, doncs, no passa res, no s'ha de podar en un principi. Un cop hagi fet la seva floració, és molt millor treure-la a l'exterior i cuidar-la com una planta habitual, com una planta normal. Perquè no es caiguin les poncelles, és molt important, abans de florir sobretot, és molt important que no es regui amb excés, mantenir la terra humida però sense excessos. Això és el més important. A l'hora d'adquirir-la és molt important, doncs, que presenti fulles com aquestes, amb un verd brillant important, amb diverses flors obertes, però amb moltes de tancades. És bo que observeu que tingui poncelles, que aquestes poncelles estiguin a punt d'esclatar. D'aquesta forma tindreu una Phalaea, doncs, per temps, sobretot en plena floració. Ara anem a veure el jardí que ens ensenya avui l'Elisenda Camps, perquè nosaltres, doncs, fem la visita corresponent. Doncs aquest ombràcol es va inaugurar el 1888. És preciós, per l'exposició que es va celebrar aquí a la Ciutadella. Vull dir que ja té 125 anys, aquest any ho fa. És un ombràcol que va servir en un principi per aclimatar plantes subtropicals i de clima, doncs, més atemperat que el nostre. I després, el que passava tant aquí com en l'hivernacle, que aquestes plantes, que teòricament s'havien d'incloure dins dels parcs, doncs els més potentats, diguem, entre cometes, i els polítics agafaven les plantes i les emportaven a casa seva. Ah, mira, espavilats. Tenir plantes exòtiques, plantes que no tenia ningú. I després, a poc a poc, s'han anat introduint en els parcs i jardins, i en aquests moments serveix més aviat com ornament que no pas
Com sí, jo crec que molta gent que ve a la Ciutadella potser no s'hi ha passat per aquí a fer una volta. Sí, queda una mica raconat. Queda una mica raconat, sí. Però valdria la pena doncs, que s'hi acostessin. No? Aquesta zona del parc que toca més al Born. Exacte. És potser més visible a l'hivernacle que no passa a l'Hombracle. Sí. I és més conegut. Ara li manca una mica de restauració. Bueno, però manteniment, sí, sí, com sí, aquestes sí, coses, val la pena. És que és una obra fantàstica. Sí, sí, és preciosa. Molt romàntica. Doncs... tornem a tenir aquí a l'Elisenda Camps, com bé sabeu, un cop al mes ens porta una nova proposta de jardins sí. del nostre país per visitar. Avui ens porta un jardí una mica jove, no? Perquè realment... Molt jove, molt jove. És un parc nou a la ciutat de Barcelona, tan nou que es va inaugurar juliol del 2013. De fet, fa molt poquet, és novíssim, novíssim. I és el parc de les Rieres d'Horta. I a més a més amb unes característiques molt especials. Molt especials. Que l'Ajuntament ara, teòricament, està apuntant cap aquí doncs, tots els treballs que fan, respectuosos amb el medi ambient. Eficiència energètica, que es mantinguin ells mateixos, no? Tenen uns requeriments doncs, molt especials. Aquest, per exemple, té 4 hectàrees, està situat doncs, entre Horta, Montbau, tota aquesta part, i com deia el Carles, el més novedor és que està construït sobre una coberta. Exacte. Una coberta que sota d'aquesta coberta hi ha un dipòsit molt important que recull i regula les aigües pluvials, però també hi ha un nou parc de neteja de la zona. Què vol dir això? Que sota d'aquest parc fantàstic que us explicarem hi ha tot un edifici intel·ligent i altament eficient que inclou tots uns espais doncs, on es compacten totes les restes de la neteja, viària de la zona, on hi ha un taller per arreglar els vehicles, on també es poden rentar aquests vehicles, un pàrquing i oficines, tot això sota. Però el millor és que hi ha un dipòsit enorme on hi caben 65.000 metres cúbics d'aigua, que perquè ens fem una idea, perquè per metres cúbics no ens la fem, són l'equivalent a 26 piscines olímpiques d'aigua. Exacte. Tot amb aquests dipòsits que serveixen per emmagatzemar aigua per la ciutat i per regar i mantenir totes les zones verdes. Aquesta seria la característica més novedosa, No? Però, a més, és un parc que en aquests moments uneix dos barris que estaven separats per aquesta riera, que és important. A més, podem veure amb aquestes imatges doncs, que la gent ja hi està. La gent hi va moltíssim. A més, és un parc molt dels veïns. Ells mateixos hi han posat el nom, Rieres d'Horta, ho van posar els veïns, i tenen moltes zones allà que poden aprofitar. Però, a banda d'això, també hem de dir que és altament energètic perquè s'alimenta de l'energia solar per il·luminar el parc per on passejar i també recull les aigües pluvials per poder regar. Hi ha unes zones que, tu deies, els veïns estan molt bé allà. Per què? Doncs perquè hi ha una pèrgola fotovoltaica que recull la llum del sol i il·lumina 921 LEDs. LEDs són aquests llumets ara altament eficients. Tan moderns i tan barats. Exacte. 921 per il·luminar tot aquest parc per on podem passejar, que això està molt bé. I com dèiem, també tot el tema de l'aigua, recollides de l'aigua, és important. Tenim aquesta pèrgola a més dona ombra a una part del parc on hi ha molts veïns jugant a les bitlles o a la petanca. Hi ha unes pistes reglamentàries estupendes i hi ha molta afició. A més, podem veure que hi ha molta afició i hi ha molta participants. Després també hi ha una zona d'esport i de salut. Hi ha tot un circuit per la gent gran, pensat per ells perquè facin exercici físic i es mantinguin en forma. Una zona també pensada pels nens, on hi ha doncs, un parc infantil completament accessible, i una altra zona pensada pel barri. Per què? Doncs perquè hi ha un escenari envoltat d'arbres, hi ha unes graderies, hi ha una zona pavimentada i també un parc de sauló perquè els veïns tinguin un espai per fer les típiques festes i activitats de barri. Vull dir que és una concepció de parc molt moderna. No? A més, la vegetació que s'ha implantat, que s'ha utilitzat, també és una vegetació ecològica, és una vegetació mediterrània, molt respectuosa amb el medi ambient i de baix consum d'aigua, que això és important. S'han plantat unes espècies de plantes vivaces i d'arbres que són mediterranis, però que consumeixen molt poc, o sigui, que el requeriment de manteniment és molt baix i això també ens va molt bé. Val la pena fer aquest circuit. I també s'ha de dir que és com un connector, un bioconnector, entre la serra de Collserola i el que és aquesta zona verda que està molt a tocar. La mateixa vegetació de la zona de Collserola es repeteix una miqueta també en aquest parc de la Riera d'Horta. És un passadís verd que entra ben bé a la ciutat. Sí, perquè realment entra gairebé als túnels de la Rovira. I seguint el traçat de les antigues rieres, per això recull tantíssima aigua, per això hi ha aquests dos dipòsits, i també tens aquest bioconnector que ens porta quasi bé a la serra de Collserola mitjançant la vegetació. Doncs molt bé.
Ha sigut un plaer, com sempre, que ens portis doncs, aquestes propostes. Eh? Vosaltres teniu que prendre nota i anar a visitar aquests parcs que traiem aquí. Jo crec que són força molt recomanables i molt nou, a més a més, val la pena conèixer-lo. Bé, doncs ens veiem el mes que ve amb una altra proposta d'aquestes característiques. Moltes gràcies per la teva col·laboració. Gràcies a tu. Ha sigut un plaer. I fins aviat. Us ha agradat la proposta de la Elisenda d'aquesta setmana? Espero que el aneu a visitar. Entrem de ple a la secció Les consultes, aquí on rebem les vostres consultes i intentem contestar-les. Recordeu que les podeu enviar al jardí, @eljardidecarlesherrera.com. Anem per la primera. Vull plantar plantes aromàtiques i vull saber el seu manteniment. Bé, les plantes aromàtiques, les plantes mediterrànies, es poden plantar durant tot l'any. Avui en dia es presenten, es comercialitzen doncs, en testos, que això fa que la puguis plantar qualsevol època de l'any. Però sempre que trasplantem alguna planta, sempre que introduïm una planta nova al jardí, és preferible si es fa a la sortida de l'hivern. D'aquesta forma assegurem que arrela en perfectes condicions i a més de seguida brotarà amb moltíssima força. Anem per la segona consulta. Me gustaría saber por qué se pone el césped amarillo. Pot ser per diversos motius, per falta de magnesi, perquè algun animal domèstic, com són els gossos, doncs es faci pipi, per una falta de ferro, per una malaltia també moltes vegades engrogueix la gespa. S'hauria d'esbrinar realment de què es tracta. L'habitual és posar-li un reverdent, que es comercialitza habitualment i fa que la gespa doncs, estigui molt més verda. Torno a repetir, habitualment sol ser una carència d'algun tipus de mineral, sobretot de magnesi. Doncs ara anem a contestar les consultes arribades mitjançant el nostre e-mail. Ens pregunta la Sara Guillamet, que té una orquídia i vol saber per on l'ha de tallar perquè torni a florir. Bé, si és una phalaenopsis, que és l'habitual, doncs l'ha de tallar per sobre del segon nus de la branca floral, no per sota ni molt més per sobre. A vegades, si la talles per al tercer, també fa florida, però si vols doncs, tenir èxit amb aquesta tallada, doncs l'has de fer per sobre del segon nus. Moltes vegades floreixen de seguida, altres triguen una mica i alguna vegada un 10% doncs, falla. S'acaba secant, però de seguida torna a sortir una branca floral de sota de la planta. Ara anem a contestar la segona consulta. La Núria Sanz no ens diu d'on prové. És molt important que quan envieu un e-mail poseu la ciutat o la localitat on està ubicada la planta o bueno, la consulta. Ens comenta la Núria Sanz ens pregunta quin és el millor moment per podar els llimoners. El llimoners, el millor moment per podar-los és a la sortida de l'hivern. Si es tallen les puntes, si es tracta només de tallar les puntes, doncs en qualsevol època de l'any es pot tallar. Però és bo aprofitar abans de la florida perquè la florida doncs, esdevingui bé, en perfectes condicions, i puguem gaudir d'una càrrega important de llimones. Bé, ara anem a contestar al Francesc Rovira, que ens envia un e-mail des de Vilaseca i ens comenta quin tipus de fruiter pot posar en el seu jardí. Tenir un clima molt benigne, per la qual cosa qualsevol tipus d'arbre fruiter s'adapta perfectament. Les pereres, les pomeres, els cirerers, els presseguers, la figuera, qualsevol d'ells pot arrelar perfectament. Doncs bé, ara ha arribat el moment d'anar a visitar una terrassa. Us mostrarem una terrassa d'aquí de Barcelona. Espero que disfruteu d'ella. Fins ara mateix. Avui visitem una altra terrassa dissenyada per el paisatgista Jorge Muñiz d'Ubic Paisaje, que ha resolt amb molt d'èxit l'espai del que disposava, integrant els elements i la vegetació ja existent. Terrassa de 80 metres quadrats, sensiblement més llarga que ampla, bastant irregular pel que fa a la façana o part exterior. Per dissimular aquesta irregularitat s'han utilitzat les jardineres evitant racons de brutícia i aprofitant les diferents amplades per a situar diferents tipus de vegetació, combinant vegetació nova amb la ja existent. El tancament en llistons separats proporciona intimitat sense oferir excessiva resistència al vent. És consolidària amb les jardineres i no fan força sobre la tanca metàl·lica. El tancament d'alumini de nova creació és molt transparent, creant un espai híbrid interior-exterior. La pèrgola existent s'ha integrat completament en el disseny. S'ha aprofitat la darrera del tancament d'alumini per crear un racó traster.
El paviment de fusta es combina amb la grava. Com podeu observar, la fusta té una presència constant. S'utilitza pel terra i per les jardineres. La fusta, a més de donar-li un toc especial al disseny, és càlida, neta i de baix manteniment. Una terrassa amb un disseny molt encertat, donat que la fusta no requereix manteniment i la vegetació tampoc requereix massa atencions. En definitiva, una terrassa pràctica, de baix manteniment, llesta per disfrutar. És el millor moment per planificar la plantació de noves plantes, arbustos, arbres tant ornamentals com fruiters. Durant la tardor, hivern, fins a l'inici de la primavera, és el millor de l'any, millor moment de l'any, per tal de plantar aquestes noves varietats i d'aquesta forma assegurem una bona arrelada, un bon arrelament i un any doncs, amb un creixement exuberant. En canvi, si ho fem la resta de l'any, doncs perdem aquest any, tot i que, de fet, les plantes, tal com es presenten en aquests moments, es comercialitza amb test, en contenidor, doncs presenta una garantia total, es plantin en qualsevol època de l'any. Però, repeteixo, doncs, la millor època seria durant l'hivern. Assegurem d'així doncs, un creixement super exuberant. Recordeu que heu de reservar, preservar aquelles plantes més delicades, col·locar-les a l'interior o col·locar-li quelcom per tal de que aquestes baixades de temperatura no li afectin. Fer l'últim tall de les plantes doncs, formades, com són les tanques o les figures geomètriques o les trepadores. També és cert que, tot i que estiguem en el millor moment de la poda, és millor podar a la sortida de l'hivern. Garantim doncs, que el creixement sigui molt més exuberant i molt més ràpid. I per finalitzar, doncs, recordeu de no regar amb excés en l'interior i regar de tant en tant a l'exterior, perquè tot i que estem a l'hivern, o a la tardor, millor dit, doncs, si no plou, l'aigua requereix doncs, una mica més d'aigua. Ara anem a visitar el Vivers Ernest. Anem a veure què ens presenta com a novetats d'ornaments de Nadal. És una passada el que ha evolucionat l'ornament de Nadal, no? Jo me'n recordo quan érem petits que teníem aquelles quatre boletes de vidre que es trencaven i, bueno, un Cristo... I tant. I t'espero. Bé, estem a les portes del Nadal i com ja aneu veient en els programes anteriors, doncs ens toca parlar d'ornaments de Nadal. Avui ho fem amb l'Ernest, que ja el coneixeu tots, de Vivers Ernest. Ens comentarà doncs, tots els productes, tots els ornaments que posa a l'abast dels seus clients. Molts d'ells són d'importació, no? La majoria. Per no dir el 100% quasi, no tot, però la majoria és de, sí, és d'importació. I es pot dir que tenim producte europeu, ja no parlem espanyol, o bé de la Xina la majoria, o d'Àsia? N'hi ha, de tot. N'hi ha europeu i n'hi ha d'importació de Xina i d'Àsia, sí. Molt bé. Si et sembla, fent-nos un recorregut sobre aquests apartats que has anat doncs, muntant, que veig que bueno, tenen unes idees fantàstiques aquí perquè els vostres clients doncs, ho posin en marxa. No? Aquí sí. Tenim el primer que ens trobem, que és una combinació entre negre i daurat. Sí, tenim aquest espai nou que aquest any hem introduït, que és el negre i daurat. És un espai sofisticat, elegant, atractiu, una col·lecció per a sibarites, amb un gran efecte visual. Vols dir per sibarita, vols dir que és car o el preu acompanya? No, acompanya. És que n'hi ha la combinació del daurat, sobretot, i el negre fa aquesta sensació més de sibarita. I aquesta podríem dir que és la novetat ornamental de l'any? Bueno, tenim una altra que és la vintage, que després t'ensenyaré i jo crec que us agradarà moltíssim. Ara tenim una altra que és amb un color verd. Sí, tenim una altra zona, un altre espai, que és el turquesa, xoco i verd. Aquesta hem fet una combinació poc usual per Nadal, però ben proporcionada. És impactant i atrevida. Vull dir, aquí és una, no és per qualsevol, és la gent que té ja més ganes de sortir-se de lo tradicional. És més vanguardista, més no tan tradicional. I ara tenim aquesta, que és preciosa, aquesta... aquest espai que l'heu dedicat a... Com l'heu anomenat? Aquesta l'hem anomenat la Vintage. La Vintage és un espai amb aires contemporanis, subtil, delicada, femenina, elegant, i aquest any, a més, és el trading topping, i és el que es portarà durant tota la temporada, inclús no només al Nadal, sinó a el que és la,
lo que es la moda que aportará esta temporada. Impera el color rosa. Ah, això mateix, els colors rosats, pastels, que serien els colors... Aquest altre espai està dedicat... A aquest altre espai li hem denominat fúcsia fluor i taronja fluor. És una combinació molt plàstica estèticament per a clients que busquen altres alternatives, que volen sortir-se també de lo convencional, i també per a botigues, més fashion, etc. I ara aquí al davant tenim un altre que és un clàssic, no? És gairebé tot blanc i diríem que és un clàssic dintre dels Nadals, juntament amb el vermell, lògicament. I tant, aquest és ja molt més conegut, aquí és el més vendible i més lluminós, destaca per crear un ambient més elegant, vaporós, comercial, ho té tot per tenir un èxit. I tenim aquest altre, que ja és un color més especial també, no és un color de majories, diguem-ne, més de minoria, però és molt especial. Sí, aquest any també hem apostat per sortir-nos de lo convencional i hem buscat un altre espai que li diem el lila daurat. És una combinació atractiva, poc usual, però molt senyorial. I per últim tenim, que és el més àmpliament representant, perquè lògicament és el color de Nadal, que és el vermell, el blanc, el daurat, el plata, que són els clàssics des de sempre. Sí, aquest és el de tota la vida, el vermell, i hem volgut fer tres diferenciacions dintre dels vermells. Hi ha el vermell tradicional, familiar, on es troba el Nadal més infantil, més juvenera, amb més fantasia nadalenca. Després també hem creat amb aquest vermell el de dins de casa, una combinació de blanc-vermell, és molt potent, on el parament i la decoració d'interior es donen la mà. Molt bé. Què destacaries de tot? Hi ha novetats importants, que hem vist moltes, no les podem destacar desgraciadament per al temps, però dues novetats que tu destacaries de tota la col·lecció. Doncs aquest any, dintre de moltes novetats que hem incorporat a les col·leccions, podríem destacar el que és, en aquest cas, aquestes copes que hem vist aquí. Aquestes copes vintage. Sí, vintage. Aquesta és la col·lecció que és la que hem dit que tindrà més repercussió durant tot el tema, tot l'any, amb les modes, no? I després una altra cosa que tenim és amb el blanc i el negre, i amb el negre i durat, doncs també tenim aquells penjants que podem posar un llantiol, i aquell llantiol que a més a més dona vida a l'espai que podem posar a l'hora de guarnir la cara. Sí, de totes maneres, això que explicava, tant les copes vintage com aquests penjolls, que n'hi ha de diversos tipus, poden servir per tot l'any, es poden posar per Nadal, però ho podem aprofitar a la decoració de la nostra llar durant tot l'any. Bé, ja veieu que hi ha un munt de novetats, el que sí que heu de fer és venir el més aviat possible perquè aquestes novetats es poden acabar, perquè el clàssic sempre n'hi ha, però aquestes petites novetats, aquestes innovacions, poden durar poc. Els més avançats seran els primers que se les puguin. Està clar, la veritat és que acaben les coses més novedoses s'acaben bastant ràpid, perquè venen moltes botigues, també agafen idees, munten els aparadors... Moltes gràcies, Ernest, ha sigut un plaer i veure aquesta gran quantitat d'ornaments de Nadal i aquesta diversitat hi ha per tots els gustos i tots els tipus. Per tant, ja saber on trobar ornaments de Nadal per Nadal, que ja estem. Ja estem a sobre. Què tal, Eduard? Ja ho tens això a punt, no? Sí, ja acabant. Quines preciositats que has fet amb la poinsettia, tot el que es pot arribar a fer, no? Explica'ns una mica, comencem per aquí, si et sembla, aquests 5 centres que has realitzat aquí. Sí, aquí és una proposta de camí de taula, per una taula llarga en un dels dies de festa, de Nadal, de Cap d'Any. Ja has utilitzat una branca de poinsettia, que moltes vegades ens trenquen quan arriba a casa i traiem el plàstic. Suposo que els has explicat que les plantes són autopòdiques, la poinsettia, que ella mateixa es va podant i de tant en tant... Sí, cau alguna. Bueno, i a vegades per accident, eh? Sí, i de vegades per accident, perquè és molt fràgil. Aprofitem a dir que quan arribi a casa la poinsettia, el primer que s'ha de fer és treure l'embolcall del plàstic. És molt important perquè pot perjudicar el futur d'aquesta planta. Sí. Passem a l'altre, que ja és alguna més important, no? Sí, una panera més clàssica, qualsevol panera gran, cistella de compra, per exemple, antiga o nova, és igual. Hem afegit una espuma de base
recoberta amb una mica de plàstic per quan les reguem, si les volem regar sense treure-les, i hem omplert de pinyes buscades al bosc o buscades de floristeries, sí, sí, que també poden vendre, i diferents boles per acabar d'emplenar amb uns detalls d'estrelles penjant sí, que van a conjunt. És una passada. Ara anem aquí al final de la taula. Sí. Una presentació amb poncètia rosa, rosa fúcsia. Després una amb un groc blanc, crema, que li diuen, i una de vermella, però amb una mida molt més petita. Molt més petita. Tot amb poncètia. Aquí s'ha combinat aquestes branques de color rosa amb el color rosa de la poncètia. Una miqueta més infantil, eh? I després una miqueta més divertida, més per... amb els noms de, per exemple, que podem fer un regal de, amb una àvia, amb els noms de tots els nets, per exemple. I després una amb boletes, que hem fet una petita guirnalda amb filferro, que també es poden trobar amb unes bobines petitones. Doncs, bueno, ja veieu, la poncètia té altres aplicacions que no simplement una planta. Podeu utilitzar coses que tingueu a casa, com és el cas de les boles de l'any anterior, el gerro que pugueu tenir, o adquirir doncs, a la floristeria tot allò que necessiteu. Doncs bé, moltes gràcies, Eduard. Ha sigut un plaer tenir-te aquí de nou. Esperem comptar més vegades amb la teva col·laboració. Sempre que vulgueu, ja ho sabeu. Moltes gràcies. I nosaltres, punt final. Fins aquí ha arribat el que ha donat de si el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Nosaltres ho hem fet amb aquesta intenció. La nostra intenció és que la jardineria, l'art floral, les plantes en general, doncs, entrin a casa vostra i gaudiu d'elles. Si ha sigut així, doncs, moltes gràcies. Sabeu que ens podeu seguir, podeu enviar suggeriments a través del Twitter, Facebook o la nostra pàgina web. Que sigueu molt feliços fins la setmana que ve amb més contingut i que les flors i plantes us acompanyin. Jardinàrium i la Federació d'Agricultors Vivaristes de Catalunya us han ofert aquest programa.